Hola, en aquest vídeo tutorial donarem una volta per la galeria. La galeria és el lloc on podem trobar els projectes que estan compartits amb tota la comunitat. Si fem clic sobre qualsevol d'aquests projectes, veurem que hi ha algunes opcions que ens posa o ens permet descarregar i imprimir l'objecte i també la més interessant per a nosaltres, que és el de copiar i modificar-lo. Això és tot.